Déu vos guard. Un diumenge més tinc l'oportunitat de trobar-me amb tots vosaltres per mitjà d'aquest vídeo. Avui, en aquest diumenge, l'Església contempla la vinguda de l'Esperit Sant damunt de tots i cadascú de nosaltres. En la festa de la Pentecosta posem fi en aquests 50 dies en què hem celebrat la Pasqua. L'expressió que ha ressonat en les nostres litúrgies és Al·leluia. I aquest Al·leluia, que és una expressió de joia, no és una joia qualsevol. És la joia de saber-nos que Déu ens estima, que en Jesucrist ens ha donat el do de la vida, d'una vida que va més enllà de la mort, que en la resurrecció de Jesucrist se'ns ha manifestat de que l'amor és més fort que la mort. I ara, com a colofó de tot el que hem celebrat, el Senyor no ens ha deixat orfes. Com ell mateix va prometre en la Santa Cena, en el darrer sopar, us enviaré a l'Esperit. I ens envia el seu Esperit perquè transformi els nostres cors. Ens envia el seu Esperit perquè siguem forts i no febles. Ens envia el seu Esperit, Esperit de veritat, perquè escampem per tot arreu la veritat i no pas la mentida. Ens envia el seu Esperit perquè siguem missioners de tot el que ell va dir. L'Esperit és el que ens empeny a comunicar la nostra gran joia de la salvació. Ens envia el seu Esperit perquè nosaltres puguem manifestar a tot arreu i on som, de que vivim segons l'amor de Déu i que és l'amor de Déu qui transforma els nostres cors. Pentecosta. Hem escoltat en l'Evangeli una narració que ja vam escoltar en part el diumenge després de Pasqua. Jesús apareix als seus deixebles després de la resurrecció. Les portes eren tancades per por als jueus. Jesús, a l'anada amunt d'ells, i els digué: rebeu l'Esperit Sant. Aquells que eren porucs s'han tornat a partir d'ara en persones que tindran la gosadia de trencar fronteres i predicar la bona nova de Jesús. En les persones que no es quedaran a casa seva davant de la injustícia, sinó que proclamaran la justícia. Jesús els diu: pau a vosaltres. A partir d'aquest moment, l'Església està convidada a ser, doncs, arrel de la nova pau, d'una pau en què ens ha de fer germans els uns als altres, d'una pau en la qual, doncs, treballarà perquè no hi hagin desigualtats, una pau que s'exercirà sempre i quan els homes i les dones puguin viure, doncs, en tranquil·litat, sense ser amoïnats per res que els inquieti en la seva profunditat. Hem escoltat com Jesús a l'anada amunt d'ells. I això feu que ells fossin una nova creació. Aquest alenar damunt d'ells ens recorda allò que ens diu el llibre del Gènesis, que quan Déu va fer a l'home doncs de fang, alenar damunt d'ell, bufar, li donar el seu esperit i tingué vida. Ara l'antic Adam queda transformat amb el nou Adam. L'home vell, l'home corromput pel pecat, amb el nou esperit queda transformat per Déu. Tot ell ha de ser gràcia. Amics i amigues, si ens volem comportar com persones espirituals, això és que ens deixem portar per l'esperit, hem de ser homes i dones nous. Lo antic, lo vell, és l'odi. L'antic, lo vell, és la rancúnia. L'antic, lo vell, és la monotonia. Ara hem de ser homes nous, hem d'irradiar aquest amor que Déu ens té en nosaltres, hem d'irradiar la joia de viure, perquè la vida és de Déu. La tristesa és de l'home antic, nosaltres hem de viure de la nova joia.
També en aquest diumenge de Pentecosta hem escoltat aquest relat tan conegut de com 50 dies després els deixebles i la Mare de Déu reben l'Esperit sota la forma de llengües de foc. Una manera també poètica de dir-nos què és l'esperit. L'esperit és foc que ens purifica. L'esperit és foc que ens dona ànims. L'esperit és foc que ens il·lumina. L'esperit és foc que ens escalfa. L'esperit és aquest foc que s'escampa per tot arreu. Quan som cristians, doncs més aviat que no volem que ningú ens amoïni, com ens tanquem en nosaltres mateixos, doncs ens falta i no som fidels a aquest esperit del foc que avui ens ha estat donat. També se'ns diu que els deixebles, sobretot Pere, el primer d'ells, una vegada van rebre l'esperit, van començar a parlar llenguatges diferents. És perquè l'esperit ens unifica, l'esperit té el do de la comunió. Quan a l'antic Israel la Bíblia a l'antiguitat de tot ens diu que els homes van voler ser com Déus, van voler construir una torre, la Torre de Babel, i cadascú parlava, anava a la seva, parlava el seu llenguatge, no van poder acabar la torre i es van dispersar. Ara, en la vinguda de l'Esperit Sant, Babel ha quedat per sempre superada. Ara, potser els nostres idiomes són diferents, però el nostre llenguatge és el mateix, perquè el llenguatge de l'amor és el llenguatge de l'esperit, i el llenguatge de l'amor i de l'esperit no coneix individualisme, sinó és comunió. Parts, medes, elamites, jueus, grecs, gent de tot arreu van escoltar la predicació de Jesús. Tots els entenien, perquè tots eren arderosos de voler viure en la vida d'amor. Hi ha una història que és llegenda, però que em va molt bé ara, avui, recordar-la. Diu que quan Miquel Àngel va construir el Moisès que trobem a Roma, en l'església de Sant Pietro in Vincula, ell mateix va quedar meravellat de l'obra que havia sortit de les seves mans. I aleshores li va donar un cop de massa sobre l'escultura i li va dir, parla. Però Moisès, bonic, però no va parlar. És preciós, però no té vida. Jesús ha anat damunt nostre, que ens recorda aquell gest que va fer Déu en l'inici de la creació, com va alenar damunt d'Adam després d'haver sigut fet de fang. Segur que la figura d'Adam no era tan bonica estèticament com és la de Moisès, però Adam es va posar a parlar, es va posar a viure, es va posar a sentir, a tenir emocions, perquè tenia l'esperit de Déu. Ara nosaltres no hem de ser uns Moisès de marbre bonics, però sense sentiments. Hem de ser homes i dones en les nostres flaqueses, en les nostres dificultats, però que hem de tenir vida. Ara, avui, nosaltres, en aquesta festa de l'Esperit Sant, hem de demanar que l'Esperit vingui a nosaltres. I els fruits d'aquest esperit són la joia, el goig, la pau, la tolerància, la lleialtat, la senzillesa, el domini de si mateix. Tot això són els fruits que l'Esperit fa que hi siguin en tots nosaltres. Cal en la nostra església homes i dones que siguem autènticament espirituals, que no vol dir que visquem en un altre món, sinó que tocant de peus a terra ens deixem emportar per l'esperit de Déu. Esperit, vine, tu que tens el nom de Pare dels pobres, i omple el nostre cor del teu amor, i fes que aquest amor que ens omple a tots nosaltres sigui un amor que també ompli i estimi a tots els altres. Amics i amigues, l'Esperit Sant va davallar de l'Església fa 2000 anys i els apòstols es posaren a caminar.
l'esperit davallar damunt dels apòstols i aquests que foren transmissors de la pau. En aquests temps en què nosaltres vivim, temps de pandèmia, temps de que els emigrants a Ceuta són utilitzats per fins polítics no sempre nets, no sempre, gens nets, gent de que moren a temps en què molta gent mor per falta de vacunes, com podem veure a l'Índia i en tantes altres llocs. Temps en què hi ha persones que dubten perquè els hi falten testimonis de fe, que aquesta festa de l'esperit doncs ens agafi a tots nosaltres, ens faci testimonis de l'amor de Déu, treballadors per un món nou. Deixem-nos emportar, fins i tot embogir, per la festa de l'Esperit Sant. Esperit que és en nosaltres. Dóna'ns a tots la joia de viure per una vida que és la vida de Déu. A tots, molt bon dia.